La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i la Diputació de València posaran en marxa el primer complex d'atenció social i sanitària per a persones amb malaltia mental greu a l'edifici de l'antic Hospital Psiquiàtric de Bétera. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, juntament amb el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha visitat el centre de Bétera per conèixer de primera mà les instal·lacions del centre especialitzat de malalts mentals que es troba actualment en funcionament. Tenim molts edificis, molts recursos que no estan en ús, que estan tancats, que l'antic govern va deixar sense ús i que nosaltres avui, la Diputació de València i la Generalitat, estem mirant com posar en valor. Com posar en valor, sobretot, per a què? Per a fer el primer complex d'atenció social i sanitària compartit per la Diputació i la Generalitat i que doni atenció, en aquest cas, a les persones, sobretot les persones amb trastorns mentals greus, que són les que necessiten una atenció tant en l'àmbit sanitari com en l'àmbit social. Oltra ha assegurat que es tracta d'un projecte pioner a la Comunitat Valenciana i un exemple de la bona sintonia entre ambdues institucions, que tenen en marxa diferents punts de col·laboració per a la construcció i equipament de centres destinats a persones amb malaltia mental, diversitat funcional i infància, en 4 municipis de la província.